Mariano Castelló Castelló, Bartolomé Costa Serra i Josep Vidal Ramon són els noms de les primeres víctimes de la Guerra Civil identificades a Eivissa. Tots tres estaven enterrats a les fosses de cementeri de les Figueretes. Les anàlisis de les restes localitzades durant les intervencions enmarcades en el segon i tercer pla de fosses ha permès la identificació d'aquestes tres víctimes, les primeres que s'identifiquen a l'illa d'Eivissa. La Conselleria de Presidència i Administracions Públiques també ha informat d'una identificació en el cementeri de Sant Ferran, a Formentera. Les restes corresponen a José Corbacho Sánchez. Les excavacions fetes en el cementeri de les Figueretes pel govern han permès recuperar les restes d'un mínim de 13 víctimes. Com dèiem, tres d'ells, Mariano Sereu, pescador de Vila, afusellat el 36, Bartomeu Miquel, de Sant Rafel, i Josep Vidal, conegut com Pep d'en Rei i Basí de Sacala, són els tres primers identificats.